Aristides Mallol és molt més conegut com a escultor que no com a pintor, però ell va començar precisament com a pintor i els seus primers anys va ser un dels grans representants de l'escola Naví francesa. Dic francesa perquè l'Aristides Mallol és català del Rosselló, però els catalans del Rosselló, malauradament, els hi passa una frontera entremig dels altres catalans i tenen el passaport diferent dels catalans del sud. Però això, des del seu punt de vista de la seva carrera, els beneficia, perquè tots ells podien tenir una plataforma internacional molt més important, que era la de París, la tenien molt més a prop, i això els permetia difondre's a tot arreu. El Mallol, com a pintor, té un tipus de pintura que s'assembla molt a la dels altres navís. És molt propera a Bonnard, o a Vuillard, o a Maurice Denis, o a tots aquests pintors d'aquest mateix grup. I molt aviat, però, ja des de finals de segle, principis del segle XX, es concentrarà d'una manera extraordinària en l'escultura i serà un dels grans escultors mundials del segle. La pintura d'ell que tenim aquí és l'Onada. L'Onada, en aquest llibre, vull dir. L'Onada és una obra en la que la figura femenina està com barallant-se amb una onada del mar, i això és simplement un pretext per desenvolupar una dels recursos formals que els agradaven més en aquests artistes de finals de segle, que és això que d'una manera convencional es coneixia com l'Art Nouveau. L'Art Nouveau, que a part de ser jugar amb les línies curves i amb les asimetries, també és jugar amb un tipus de colors, en aquest cas un tipus de colors molt clars, molt vibrants, i que seran els que caracteritzaran aquesta mínima carrera pictòrica d'aquest gran escultor que serà després Aristides Mallol.